Jo escric quan puc. Escriure és una necessitat vital. Escrivim per necessitam comunicar algunes vivències i algunes emocions. Igualment com llegir és una necessitat per viure emocions i experiències d'altres autors que ens han comunicat aquelles experiències. Per què? Perquè en la nostra vida, que és molt finita, és caduca i finita, no en tenim prou en les nostres experiències i les nostres emocions. Necessitem refugiar-nos en altres vides i en altres experiències. Una de les primeres llibreries que jo visitava, quan era molt joveneta, era la llibreria Beltrán d'Inca, que llavors estava situada al carrer Major, avui desapareguda. Record que m'embadalia mirant els prestatges com si fossin tresors amagats. Ja quan va néixer la llibreria Espirafots, ja era l'època, va néixer més tard, ja era l'època del català, i a l'Espirafots hi vaig trobar altres descobertes, hi vaig trobar a Mercè Rodoreda, hi vaig trobar molt d'autors dels anys 70, hi vaig trobar moltíssim d'escriptors que jo desconeixia. Llavors a Palma, que després vaig anar a viure a Palma, vaig visitar Llibres Mallorca, i a Llibres Mallorca vaig descobrir els nostres escriptors, que tampoc coneixia en aquell moment. O sigui que ha estat tot un període de coneixement. Petits tresors o grans tresors que m'han ajudat moltíssim a mi. La darrera que he tinguda vaig presentar la meva novel·la, que va ser guanyadora del Premi Ciutat de Manacor Maria Antònia Oliver, a la llibreria Embat, i va ser molt emotiva. Me varen apadrinar, per dir-ho així, dos personatges importants. Un és en Joan Josep Juan Vidal, catedràtic d'Història Contemporània de la UIP, que va parlar va marcar la novel·la en el marc històric, i l'altre era en Gabriel Gené Manila, escriptor admirat i antic mestre meu. Va ser molt emotiu perquè les paraules que es varen dir de la meva novel·la varen fer que l'acte fos rodó i la vetllada deliciosa. Va ser per mi un record preciós que no oblidaré mai. Jo penso que han d'anar a les llibreries per fer que el llibre es mantengui viu, perquè no sols els han de llegir, sinó que els han d'olorar, els han de tocar i els han d'estimar, com si fossin éssers vius, perquè ens fan companyia en la nostra solitud. És una veu que ens va contant coses, i aquest poder anar avant i enrere i poder escoltar en silenci aquella veu, crec que, i tocar els llibres, les pàgines i girar-los, és un plaer que es pot perdre.